La música tradicional valenciana i el flamenc tenen molt més a veure del que pensem. És el que vol demostrar Tradifusió, un grup de 8 joves músics que es van conèixer al conservatori i ara han publicat Empeltant Arrels, un primer disc nascut del micromecenatge. David Valera volia demostrar que la dolçaina és un instrument tan vàlid com qualsevol altre en el seu recital fi de carrera. La pandèmia el deixa sense aquell recital, però ha fet que nasca Tradifusió, un eclèctic projecte de 8 músics professionals. Dani, el baixista, ve del jazz. Alba, la cantant, ve de la música antiga. Abraham ve del flamenc. Estan molts àmbits fusionats en un mateix projecte i això dona molta riquesa també. I per a riquesa, la típica instrumentació d'este grup. Des d'una dolçaina, passant per una guitarra flamenca, anant per un acordió, per un baix elèctric, arribant a una arpa, també passant per clarinet baix, clarinets normals. Bueno, és una instrumentació un poquet loca, diguem, però que ens està funcionant bé. Perquè ja ho comprovaren en les aules quan estudiaven. La nostra música tradicional i el flamenc tenen patrons semblants. Fusionen perquè els palos i els ritmes que així tenim van de la mà, ve de la mateixa arrel, per això el disc. Empeltant Arrels és un projecte autogestionat que va néixer del micromecenatge i ara comença a rodar pels escenaris.